Ella és la Cristina Sáez, és periodista especialitzada en ciència, salut i medi ambient i cultura digital. Escriu habitualment a La Vanguardia i, de fet, el primer dia, el dia 7, teníem a la taula rodona amb Maciej Levenstein, que just la Cristina l'havia entrevistat i havia fet un article aquells mateixos dies. També escriu a Gut Microbiota for Health i a l'agència 5. És col·laboradora habitual del CCCB i al llarg de la seva carrera ha col·laborat amb National Geographic, la part de ciència, molt interessant, i els diaris Público i Avui, entre molts. Va dirigir i presentar el programa de televisió La Malla Tendències, de ciència i pensament i cultura digital, a més a la xarxa de televisions locals. De fet, va ser quan jo vaig conèixer a la Cristina i tinc molt bon record. I ha estat guionista del programa de televisió Redes, dirigit per Eduard Ponset, i ha rebut molts premis. De fet, el Premi de Periodisme de Salut Concha García Campoy per un reportatge sobre l'Alzheimer, el Premi Accenture 2019 a la categoria d'Economia i Innovació pel reportatge L'Economia del Sueño, i va ser reconeguda el 2015 amb el Beringer Ingelheim, i el 2012 va rebre el Premi de l'Associació de Dones Periodistes de Catalunya a Bones Pràctiques en Comunicació No Sexista. O sigui que també tenim un to feminista. Darrerament, i de fet per això està avui amb nosaltres, ha escrit el llibre, darrerament ha fet moltes coses, però a més ha escrit el llibre La ciència de la microbiota, que el tenim aquí amb nosaltres. Per tant, si abans parlàvem de vida petita, ara anem a vida molt petita, no? Molt, molt petita. Microscòpica. Doncs jo el primer que m'agradaria saber és perquè abans que parlàvem de capsetes, no? Hi ha aquesta cosa de soc de lletres, soc de ciències, encara hi ha gent que ho repeteix, però per exemple, la Cristina, tu estudies periodisme i decideixes especialitzar-te en ciència. Per què? Bé, jo havia volgut ser metge tota la vida. Ah, això no ho sabíem. Sí. El que passa és que també m'agradava molt això d'escriure i m'agradaven molt els idiomes i per caramboles de la vida al final vaig decidir que estudiava traducció i que faria traducció científica i això vaig estudiar traducció i interpretació especialitzada en ciència. Però després vaig veure que això d'agafar les paraules d'altres i reescriure-les m'agradava, però no tant, que m'agradava més allò d'escriure el que jo volgués. I aleshores per això vaig decidir estudiar periodisme i clar, tota la vida volien ser metge, envoltar la família de metges, infermeres, enginyers, al final tot això traspua i vaig decidir que faria periodisme de ciència. Molt bé, o sigui que els referents també són molt importants, així que està bé també anar coneixent referents diferents, i aquí no fas de metge, però una mica de salut sí que ens en parles, o sigui que una mica... Dèiem la microbiota i tu em deies vida microscòpica, però què és la microbiota? Perquè en parlem, però què és? Doncs la microbiota són tots aquells organismes, microorganismes, que només podem veure a través d'un microscopi, que habiten, en aquest cas, en el cos humà. Totes les superfícies del nostre cos, de fet, estan tapissades d'aquests microorganismes. Si poguéssim mirar-nos els palmells de la mà ara mateix, tindríem més microorganismes que habitants té la Terra. O sigui, són uns quants. Però no cal espantar-se perquè són majoritàriament bons. De fet, la majoria dels bacteris, per exemple, són beneficiosos, no fan res pel ser humà. Aleshores, en el llibre ens concentrem de tota aquesta microbiota que viu en el nostre cos, que a més, tot i que són bitxets similars, són també diferents. Són molt diferents els de la boca, que els de, per exemple, en les dones, els microorganismes vaginals, que nosaltres ens concentrem en els intestinals, perquè són els que més s'han estudiat i els que sabem que tenen un paper cabdal en la salut tant física com mental de les persones. I aleshores, en aquest cas, són virus, són arquees, són protozoos, però sobretot són bacteris. I tenim ni més ni menys que 39 bilions amb B. És una barbaritat, no? Hi ha una dada oficiosa que mai no he sabut trobar d'on ve, que diu que si els poséssim en línia recta donarien el tom a la Terra. Cadascú? O sigui, els meus donarien la volta a la Terra? Sí. Mare meva. Això s'acostuma a dir als congressos de ciència, però sempre ho he buscat per veure aquesta dada d'on surt i no l'he trobat mai. Però bueno, penso que si els científics la fan servir, en algun moment d'alguna font va sortir. I parles de l'intestí, però parles del cap, no? Quina relació té cap i cua? El cervell està connectat amb l'intestí? Sí, de fet estan molt connectats. Tenen telèfon vermell directe, que és el nervi vague. Sí, el cervell està sol, aïllat, al nostre cap,
i necessita tenir inputs d'informació que li diguin com va tot, no? És com la sala de màquines i és com, vale, a veure, els nervis, els sentits, envieu-me informació per saber com estic. I a l'intestí li proveeix molta informació. Des de, per exemple, si hem menjat alguna cosa que està en mal estat o hi ha alguna toxina que ens ha entrat al cos o si ens fa falta algun nutrient. Ostres, que anem curts de calci, vinga. Li envia l'ordre al cervell i són aquelles coses que de vegades ens senten que dius ostres, tinc moltes ganes de menjar alguna cosa salada. Doncs potser el teu cos ha detectat que et fa falta aquest mineral i aleshores li envia al cervell l'input de que necessites menjar tal cosa. Però també una de les coses de les que més s'encarrega l'intestí és sobretot d'enviar-li missatges de possibles patògens. L'intestí és el principal entrenador del nostre sistema immunitari. Aleshores, moltes vegades penseu que per l'intestí estan aquells bacteris i estan com totalment rodejats i estan allà tancats. I està bé que sigui així, perquè si estiguessin pel cos voltant igual ens podien provocar algun problema. De vegades, quan entra alguna toxina, ja sigui a través dels sentits, no? Jo què sé, jo em mossego les ungles, no? És molt fàcil que algun d'aquests bitxos que no són tan positius m'entri al cos, o a través del menjar, o a través de qualsevol cosa, o una malaltia, no? El sistema immunitari detecta que ja hi ha algun patogen que està fent la guitza i aleshores comença a enviar senyals al cervell. I dèiem que estan connectats, i de fet durant molt de temps se li va dir que era el segon cervell, perquè també s'ha vist que a l'intestí tenim moltes més neurones que moltes altres parts del sistema nerviós. Són neurones que no pensen, és a dir, no podem fer un raonament amb l'intestí, però són neurones que senten. De fet, segur que tots heu experimentat això de que estàs nerviós i a mi, per exemple, em dona per tenir diarrea, no? O allò que dius, la típica, no? T'enamores i tens papallones, no? Quan estàs molt nerviós o... Doncs són neurotransmissors que també es fan a l'intestí, igual que al cervell, i per exemple, la serotonina, la dopamina, també per això diem que són neurones que senten. De fet, jo no sé si era Aristòtil, però tinc el record que deien que el secret de la felicitat és un ventre ben regulat, no? Que de fet, sí, al final, si tu gestiones bé el teu ventre, estàs molt més còmode i molt feliç. O sigui que potser sí. I tant. Quan no estàs nerviós, com deies, doncs... Bueno, i també, no? Segur que si tu fas un bon àpat, no? Et sents després superbé, no? Tens una dosi allà de serotonina a tope, no? I en canvi, quan tens mal de panxa, et trobes malament, també el teu humor canvia, no? O si vas molt rastret, també tens com molt mal humor, o sigui que segurament sí que tenia molta raó. Llegint el llibre em va fer curiositat trobar coses que ens han passat a les dues fa poc, perquè vaig veure que parlaves també dels parts. I dius, de cop i volta resulta que l'alimentació veiem més clarament. Jo ingereixo un aliment i al final acaba a l'intestí. Però resulta que parir també està vinculat a la nostra microbiota. Som conscients, tant la ciutadania en general com els professionals, tu parlaves de metges, no? Com els metges, som conscients de tota aquesta interconnexió, de que doncs, no s'hi val parir de qualsevol manera? Jo crec que no, ara comencem a ser-ne conscients. Tot això ve perquè, no sé si vosaltres us preguntareu, jo una de les primeres preguntes quan vaig començar a treballar en microbiota era i aquests bacteris d'on han sortit, no? Doncs aquests bacteris són els descendents directes de les primeres formes de vida de la Terra. O sigui, els primers microorganismes, les primeres formes de vida que van habitar la Terra fa milions d'anys eren segurament bacteris, i aquests bacteris, quan els animals entrem en escena, quan comencen a haver els primers animals, clar, colonitzen aquells animals. I quan comencem a evolucionar i arriba a l'ésser humà, fa 300.000 anys, l'humà modern, l'Homo sapiens, aquells bacteris ja hi eren, o sigui, no hem sigut humans sense tenir aquests bacteris a la panxa, no? Que hem anat heretant de generació en generació. I parlem del part perquè se sap que quan els nadons estan a la panxa es pensa, tot i que hi ha indicis contraris, que estan estèrils, estan envoltats per la placenta i que no entren els bacteris, tot i que s'ha de dir que s'han vist alguns estudis que sembla que sí, que ja comencen a preparar el sistema immunitari. Però quan la mare apareix per via vaginal, aquests bacteris que estan al canal de la vagina i també, evidentment, a la vora de l'anus, quan el bebè surt, entren al bebè i comencen a conquerir el seu intestí. Després, amb la lactància materna, la mare li va passant més bacteris i també aliments per a aquelles bactèries. I després ja amb l'alimentació complementària i tal. I direu, i els bebès que neixen per cesària? Doncs aquells bebès s'ha vist que els primers bacteris que tenen, o microorganismes que tenen al seu intestí, són provinents de la pell de la gent que hi havia quiròfan i els propis bacteris que hi ha al quiròfan. No passa res, perquè després amb la lactància materna i amb l'alimentació s'ha vist que més o menys es compensen.
Però sí, són bacteris que ens passa la mare en el part. Per això és tan important. I aleshores, als Estats Units s'ha començat a provar una pràctica per intentar que aquests nens nascuts per cesària no tinguin... perquè s'ha vist que molts nens que han nascut per cesària després tenen més risc incrementat de tenir algunes malalties, com ara, per exemple, asma, obesitat... Tot això és perquè estan relacionades a la microbiota, el bon estat, amb el sistema immunitari, el sistema metabòlic, tots els sistemes del cos. Val? Aleshores, per intentar pal·liar això, als Estats Units han començat a fer uns estudis científics de que en el moment que una dona sap que ha de parir per cesària, pel motiu que sigui, se'ls posa a les mares una petita gasa a la vagina i s'impregna del líquid vaginal durant el treball de part. Surt el nen i aleshores els metges el que feien era fregar la cara dels bebès amb aquells líquids, no? I han vist que aleshores s'aconsegueix un poblament primer de l'intestí dels nadons igual que les mares que apareixen per via vaginal. El que passa és que va passar que això va sortir per tot arreu, grans titulars i tal, i pares i mares van començar a fer-ho a casa, fins i tot, no? Sense tenir control mèdic, i clar, també s'ha de dir que pot ser perillós perquè pot haver-hi bactèries negatives, com l'estreptococo, no? Que és una de les proves que et fan a l'embaràs. Sí. Però sí que cada cop més els metges estan tenint consciència de la importància del part, sobretot per evitar aquests problemes posteriors a la infància, l'obesitat, l'asma, la pell atòpica, algunes intoleràncies alimentàries. Doncs jo diria que el que em sembla molt interessant és aquesta visió que fas del llibre, no? Que és com més holística i que vas connectant, perquè de fet tenim des de receptes fins a consells. Penso que és... No? Abans dèiem amb el Rubén que ell fa les imatges per comprendre. Doncs no sé si tu podries pensar també... Jo faig el periodisme per comprendre jo, però també per comprendre els altres, perquè els professionals i la ciutadania comprenguin. I aquí no només parlaria de divulgació, també parlaria de recerca. Tu creus que tu treballes també pels professionals, pels investigadors? Saps què vull dir? Sí. Perquè en general els divulgadors pensem que treballem per la ciutadania. Però jo et diria, vols dir que no treballes també pels propis investigadors? Clar, suposo... Ara igual hi ha aquí investigadors i em matxaquen, però clar, jo entenc que part del treball del científic ha de ser, o de l'investigador, sobretot si treballa en fons públic, ha de ser divulgar el que fa la ciutadania, compartir el seu coneixement amb la ciutadania. Per un tema d'entre tots, no? Tenir aquesta cultura científica mínima que ens fa ser crítics davant la realitat i de les coses que passen, però també una mica com per rendir comptes d'alguna manera, tot i que no m'agrada la paraula, d'aquests diners que hem invertit entre tots, doncs què estem fent. De manera que sí, d'alguna manera sí que treballem de cara a la ciutadania, no? Per traduir allò que s'està fent i que tothom ho sàpiga, però també per l'investigador, no? Perquè si la seva investigació no s'explica... Sí, però fins i tot jo diria més, perquè un investigador sap molt del seu camp, però no és fàcil aquesta visió de resum, perquè tu al final quants investigadors has entrevistat per arribar aquí? O sigui, tu fas una feina com de massa que ells no tenen, no? Aquella T del coneixement que parlem, molt sovint la recerca fa la punxeta de la T, però la base de la T, jo diria, si se'm permet, que la fa la Cristina Sáez i molts altres, Sí, però que tu estàs fent base de la T. Per tant, crec que és una feina de doble, d'anada i de tornada, no només perquè es conegui la feina d'aquest investigador, que està molt bé, sinó perquè aquest investigador també pugui interconnectar amb altres recerques, no? Jo penso, no sé. Potser t'haurien de contestar els investigadors que estan aquí, no sé. El que sí sé és que has treballat en col·laboració amb Fundació Alícia i heu fet unes quantes receptes, moltes d'elles amb verdures, llegums. No les he provat encara, les he llegit. Espero poder-ho fer a l'estiu, no? Que tindrem una mica més de temps. Són bones, es pot gaudir sense, són saludables i tu deies, després d'un bon àpat estic feliç. Tu creus que sí, que podem gaudir sent saludables? I tant. De fet, amb Alícia fèiem una broma, la directora científica, l'Helena Roura, sempre diu si ens haguéssim d'alimentar només per estar saludables, menjaríem pastilles. No caldria estar... Ho mengem per passar-ho bé i per disfrutar, no? Sense això, sense gaudi, no anem bé. Aleshores, tots els consells que donem en el llibre i les receptes estan pensades, primer de tot, pel gaudi de preparar-les, pel gaudi de menjar-les, i defensem pel gaudi de compartir-les. Perquè la microbiota, com ens passa als humans, també és social, i aquí poso moltes llicències.
als bacteris no els agrada viure sols, viuen en xarxes i es necessiten uns als altres. I s'ha vist que una de les formes de tenir una microbiota saludable és tenir una bona vida social. I a mi m'agrada sempre pensar que com a bons mediterranis que som, que bé, no? Una forma de cuidar la nostra microbiota que és amb plats mediterranis amb bona companyia, no? De manera que els estàs alimentant i t'estàs enriquint els bacteris de les persones que tens al voltant, no? A més, és interessant perquè normalment no hi pensem en això, no pensem que les amistats també són salut, o sigui que està molt bé. Ens has dit moltes coses de la ciència de la microbiota. Si ens volguessis fer un resum curtet, els punts claus que dius, el que més m'ha agradat i el que destacaria d'aquest llibre i el que és imprescindible saber és... Els missatges clau. Vale, doncs els missatges clau. La microbiota intestinal és bàsica per la vostra salut, tant física com mental i el vostre benestar. Hi ha estudis que demostren que les persones que tenen una microbiota més saludable tenen millor salut mental i millor benestar. O sigui que això clau. Com es cuida? A través de l'alimentació. Quina alimentació? Dieta mediterrània. O sigui, no cal anar a comprar en botigues estranyes aliments que venen de l'altra part del món. A la nostra dieta tradicional tenim molts aliments que ens poden ajudar. Però com més es cuida? Doncs, i això no serà nou, ja ho sé, però dormint, s'han de dormir 7 hores al dia, fent una miqueta d'esport, que també s'ha vist que contribueix a tenir una millor microbiota, i la microbiota contribueix a que nosaltres ens beneficiem més de l'esport, tenint una vida, com dèiem, social, i em deixo una perquè eren 5. És alimentació, dormir... estrès. L'estrès, com a quasi tota la salut del cos, com més controlat, millor. Doncs algunes coses les portem bé, algunes coses... La de dormir no, veritat. La de dormir malament i la de l'estrès em sembla que també. Però bueno, les altres anem fent. No sé si algú del públic vol preguntar-li alguna cosa a la Cristina sobre el llibre o sobre la seva trajectòria, sobre mosquits, no sé, et piquen molt els mosquits? Estava aquí i m'estaven acribillant, o sigui que... Sí, ella i jo som de les que els hi piquen els mosquits. Entre el públic hi ha una afortunada, com a mínim. A veure, jo no vull ser l'única que no... Endavant. Mira, jo diria que molt interessant i estupendo. I també que el periodisme científic i la divulgació científica són absolutament necessaris. El que passa és que han d'estar ben fets. Per exemple, jo que he treballat a la universitat i amb investigadors i així, avui dia moltes universitats tenen un departament de comunicació. Però atenció, perquè moltes vegades aquests departaments el que estan, i amb molta raó per part d'ells, és per fer propaganda del que estan fent els investigadors, del que està. I llavors qualsevol coseta ja el gran rebombori, no? I una altra cosa que a mi sempre m'ha preocupat és que quan ha sortit alguna, sobretot en qüestions de càncer, alguna qüestió d'un avançament que té uns grans possibilitats o així, ja s'ha presentat, no sé si ara tant, però fa temps, una possibilitat que ja està, que curarà el càncer. Clar, això hem de pensar que hi ha moltíssima gent que això ho veu, sense tenir més coneixements, com una possibilitat prometedora, i això no és així, perquè una investigació sobre el càncer, sobre el que sigui, ha de passar fins que arriba a la gent, ha de passar multitud de moltíssims anys i moltíssimes proves. Això, el de crear falses expectatives és un dels problemes que veig en el periodisme científic. Sí, tens raó. Jo crec que hi ha una gran responsabilitat en el periodisme en general, però en el científic, que també es toquen temes, com ara tu comentaves, càncer, que hi ha moltes persones amb gent al voltant o malaltes amb càncer, i s'ha de ser responsable amb el que s'escriu. És veritat que moltes vegades els gabinets de premsa tendeixen, com és normal, a vendre el que han fet els seus investigadors o els seus professors universitaris o el que sigui. I després ens arriba a nosaltres els periodistes i en funció de si... Aquí és un debat molt més llarg, perquè podríem parlar de la crisi del periodisme. El que passa és que, en teoria, el periodista científic, que hauria d'estar ben format i preparat per posar-se les ulleres crítiques i dir, vale, això m'està fent màrqueting, això no és així, això, cada cop hi ha menys aquesta figura als mitjans de comunicació. Els mitjans de comunicació estan en crisi de fa molt de temps, estan retallant i de vegades aquesta notícia exagerada potser o amb un titular que no correspon
arriba un periodista que no està format i no sap discriminar si allò sí o no. I de vegades és cert que surten coses que... Però de vegades també hem de dir que del propi investigador, de vegades surten coses que no tal, perquè hi ha investigadors que et truquen i et diuen hòstia, que he trobat això, tal, no sé què, vols dir? Sí, perquè... O sigui que hi ha una mica de tot, hi ha una mica de que és veritat que s'intenten vendre titulars que no són la realitat, que a l'altra banda de vegades no el rep el professional format que l'hauria de rebre i no fa aquest treball de discriminar, i també és veritat que els mitjans de comunicació cada cop més, heu sentit a parlar del clickbait, no? O sigui, necessiten més que tothom cliqui per poder generar ingressos, perquè ningú vol pagar pels diaris i tothom el vol tenir tot gratis, i tot gratis vol dir que ho pagues d'una altra manera, ho pagues en publi. I per aquesta publi necessites els clics. I és veritat que moltes vegades el periodista també fa titular, què tal, perquè tu entres i facis el clic. No es poden dir paraulotes, però una gran caca. No, de fet, sí, jo comparteixo més. Una de les coses que a mi em va agradar molt de la Cristina, i t'ho vaig dir en el seu moment, i ho aprofito i ho dic públicament, és el treball de recerca de la Cristina és exhaustiu, sempre. Jo tinc molta confiança en la feina que fa la Cristina, perquè precisament jo vaig trobar, ostres, realment t'has documentat, ho has fet molt bé, jo vaig estar molt contenta. I és cert, i és que és més gran, com deies, és tot l'ecosistema que té problemes, perquè també hi ha una confusió a vegades en com ha de divulgar un investigador. A vegades sembla que els hi diuen o creuen que ells han de vendre o que han de ser graciosos o que han de... Podríem entrar també en la divulgació, no tot ha d'explotar. Hi ha moltes entitats o molts llocs on es fan experiments i sembla que si no explota no és res. I després veiem els nens dient sí, jo el de la maicena ja l'he fet. Però i saps què passava? No, el de la maicena. Vull dir que tenim un problema a vegades amb el coneixement i l'esforç, jo diria, perquè al final tot això requereix esforç i costa que ens esforcem com a societat. No sé si a la microbiota l'esforç li va bé o malament, però li va bé. Costa que ens esforcem i això sí que seria maco, no?, que aconseguíssim tots esforçar-nos una mica més bé i ser rigorosos en la nostra feina, la que sigui. Si és el periodisme, si és la investigació, doncs la investigació. No sé si hi ha alguna pregunta, ara ens hem posat molt seriosos, està bé, però no sé si hi ha alguna altra pregunta, comentari. Per aquí, no? Doncs, si no teniu cap pregunta, jo aprofitaré per aprofitar-me i demanar a la Cristina que em signi el seu llibre el dia que em diu que ho faci lentament. Que te l'ensenyi, veus? Tothom ha de fer bé la seva feina perquè si no, no surten bé les fotos. Moltes gràcies i un aplaudiment per la Cristina. I et deixo que tinguis el teu temps. Si algú també es vol aproximar o qualsevol cosa, no sé si algú més també té el llibre i vol aprofitar, jo et deixo que signis, a mi saps com em dic, soc la Irene. Saps que no veig, perquè tinc presbícia i hauré d'escriure. Ja veuràs. Moltíssimes gràcies. Demà més. Avui ho deixem fins aquí. Demà tenim el sentit de l'olfacte. Barrejarem temes d'olfacte i pintura amb un taller que fan l'equip de Science for Change. És a les 5, igual que avui. O sigui que si repetiu estarem molt agraïts. Fins demà.